què semblava si tornàvem a començar i començàvem per Perafort. La federació ho va acceptar, la Junta ho va acceptar. L'Eli, que està dit que sí, ja us he dit abans, en seguida s'hi va apuntar, en seguida va dir que sí, i gràcies a ella també és que estem aquí amb la Cobla aquesta tarda, amb la Cobla Cossetània, i a la nit amb la Cobla Maricel.
Thank you.